El rival de la penya de la jornada 12 ACB és el Saski Baskonia. Només hi ha una victòria de diferència entre els dos equips. L'equip vitorià porta 2 victòries consecutives, però també 2 derrotes quan ha sortit fora de local. La penya, per la seva part, arriba amb el recuperat Vives i Tomic i amb la confiança de que, com a locals, han guanyat els darrers 2 partits d'ACB. El Baskonia és un rival que s'hi dona especialment bé a Duran, que li ha guanyat la majoria de partits. Els punts forts de l'equip d'Ivanovic és que són molt bons anotadors des del perímetre. Anoten més de 10 triples per partit, amb un 36% d'efectivitat. Tanquen bastant bé el rebot defensiu, tenen mans ràpides per les recuperacions i és un equip que li agrada anar amb marcadors alts. A més, després del gran paper que estan fent a Eurolliga, tenen una gran moral. Per contra, els punts dèbils és que tenen una rotació curta. La segona unitat és poc decisiva, sobretot a l'anotació. Cedeixen molts rebots ofensius a l'equip rival, senyal de que tanquen el rebot però també tenen molts despistos en defensa. És un equip que encaixa més de 84 punts en contra i no tenen cap tipus d'intimidació des de que Diop està de baixa. Serà senzill per la penya intentar buscar cistelles a prop. Les claus del partit han de ser buscar penetracions i el rebot ofensiu, sobretot perquè els seus pivots surten molt a llançar el triple i tancant el rebot defensiu podrien sortir corrent. També s'ha de controlar el ritme anotador i de tempo. Al Baskonia li encanta anotar i la penya només guanya els partits si deixa els rivals per sota de 80 punts. S'ha d'intentar frenar Sedekerskis, el seu millor jugador, i les ratxes anotadores de Howard. Farà molt bé Durant de pressionar la defensa i posar els màxims centímetres per controlar el rebot i evitar que corrin, i fer que els seus exteriors estiguin atinats. Al darrer partit jugat es van poder veure varis triples consecutius després de bones jugades. Moure's, córrer i sobretot cap fred, tancant defensa. Si fem a contrastar els punts, segurament perdem. La penya se li dona bastant bé jugar com a local i se li dona bastant bé el Baskonia, que no es perdi la ratxa. Marcador més aviat baixet seria l'única tàctica per sobreviure.